On trobarem els talents a la nostra carta? És una pregunta que tots ens hem fet alguna vegada de quins són els nostres talents, quins són les nostres habilitats. Estic aprofitant tot el que jo puc donar de mi? M'estic equivocant? No estic veient coses que potser són molt evidents? Doncs de tot això és del que volem parlar aquest vespre. Els angles com a direcció i orientació de vida. Aquí, en aquest mig cel, tornant a l'exemple de Martin Luther King, hi té el sol. Per tant, aquest senyor brilla a lo més alt, o sigui, més alt del mig cel no hi podem anar. Per tant, aquest senyor brilla, allà on estigui, brilla. I brilla a Capricorn. I aquí una frase d'ell que deia, amb paciència i determinació, vaja, si més clar l'aigua d'un mig cel a Capricorn, amb paciència i determinació seguirem endavant fins que cada vall de desesperació sigui elevada a nous cims d'esperança. Doncs aquesta frase d'aquest sol brillant aquí a Capricorn de no tinguem pressa, però ho aconseguirem i treballarem. I aquest gran orador d'una casa 2 a Bessons i un Mercuri a casa 10. També casa 10, doncs, el que diguem, no? Visible per tothom i realment una de les seves eines de feina, totalment. Vull dir, com dèiem abans, no? La casa 2, 6 i 10, moltes vegades, no sempre, estan en el mateix element. En aquest cas, un element d'aire. Per tant, la comunicació, l'intel·lecte, en aquest senyor, pot ser que sigui el camí que el pot ajudar a desenvolupar els seus potencials.